mucho. Me recuerdo durante. Un centenar de persones convocades pels sindicats i els partits de l'esquerra de les Illes s'han concentrat davant la delegació del govern central de Palma amb motiu del Dia Internacional de la Salut i la Seguretat en el treball que es commemora demà. Denuncien que les dues darreres reformes laborals han provocat una precarització que ha fet que el nombre d'accidents laborals a les Illes hagi augmentat un 24% des de l'any 2012. Exigimos la derogación de las dos reformas laborales, la derogación de las mutuas, que son las que están dando las bajas que no tienen por qué. 5.000 accidents a Balears per cada 100.000 treballadors i treballadores són moltíssims d'accidents i és un indicador claríssim de que no s'estan fent bé les coses a nivell polític.